Ja sabeu, els teniu aquí en la, en el document aquest que hi ha presentació. Són l'Alejandra Cabanya, el Tomàs Lázaro, la Clara Prats i el Joan Saldanya. Tots ells són persones que han participat en alguna iniciativa de modelització i la idea d'aquesta taula rodona és que ens expliquin una mica què han fet i què creuen que es pot fer i s'hauria de fer. Aquesta sessió l'hem estructurat amb una llista de preguntes que bàsicament és una, que és el títol de la taula rodona, però potser matisades. Llavors, cada un dels panelistes, per ordre alfabètic, que és l'ordre amb el que he llegit els seus noms, farà una intervenció d'uns 10 minuts, explicant una mica la seva experiència i explicant el que pensa. I després podem donar lloc a un debat. En principi estan previstes preguntes, però si algú vol manifestar opinions més complicades, potser es pot enrotllar una miqueta més escrivint o generar debat i des de la mesa, des dels panelistes, ens farem ressò una mica del que es digui per difondre-ho. Llavors, la manera d'organitzar el debat que jo els he proposat en els panelistes és primer que expliquin l'experiència de modelització en relació al Covid-19 que els hagi semblat més interessant d'entre o enriquidora des de les que han participat. La segona pregunta va directa al punt crucial, i és, creus que la comunitat científica ha de fer modelització per la pandèmia del Covid-19 o no s'ha de fer modelització? Si és així, quin tipus de models i amb quina finalitat objectius? Això en diversos llocs on jo he estat i segurament tothom, hi ha el debat una mica de per què han de servir els models, si han de ser models predictius, models descriptius, etc. I crec que aquest és un tema important. O sigui, per què han de servir aquests models, suposant que n'hi hagin d'haver. Després, més explícitament, cal fer models predictius? En cas afirmatiu, per predir què? Models predictius de què? De nombre de malalts que entraran a UCIs, suposar que s'hagin de fer aquest tipus de models, no sé, de taxa de mortalitat, d'infecciosos no detectats, etc. Té sentit fer models diferents? Aquesta seria una altra part de la pregunta. Té sentit fer models diferents amb estratègies i metodologies diferents en competència? En competència vol dir diversos equips. O és millor ajuntar tots els esforços per a fer el model, si és que existeix? Existeix el model o se n'han de fer diversos? Com fer aquests models? Tècniques d'organització dels grups de treball i comunitats que l'han d'integrar. Aquí la gran pregunta, bàsicament, li podem donar moltes voltes, però la gran pregunta és si els models i els grups de treball han de ser pluridisciplinars o especialitzats per temes. D'acord? Si hi ha d'haver un model que faci estadística, perdó, un grup o un model d'estadística i un altre de sistemes dinàmics o un altre de xarxes complexes, o hem de barrejar les coses per obtenir millors resultats. Llavors, aquí bueno, hi ha més preguntes, però totes van al voltant d'això. Com hauria de ser la dinàmica d'aquests grups de treball? Quines tècniques o combinacions de tècniques s'haurien d'usar, si és que s'han d'usar combinacions de tècniques, etc. Aquest seria una mica el tema que els hi he proposat o la manera de dividir el tema que els hi he proposat en els panelistes i que ells han acceptat amb molta valentia i bravura. I llavors, si us sembla, passarem a donar la paraula a l'Alejandra Cabanya, que per ordre alfabètic és la primera. Quan vulgueu. Bueno, primer, agrair a la Societat Catalana de Matemàtica per aquesta iniciativa. No sé ben bé si agrair-los per haver-me convidat a posar-me en aquest compromís de parlar de coses molt generals sobre com s'ha de fer la ciència. Potser de coses el que diré serà molt generals egoista sobre com s'ha de fer la ciència. Perspectiva
particular de com ens hem realitzat nosaltres. El que diré serà una mica egoista i des de la meva perspectiva particular de com ens hem organitzat nosaltres per fer treballo amb el grup de la, al voltant de la Covid, la xerrada que va presentar aquest matí la Amanda Fernández, jo sobre treballo amb el grup trobar el número de la xerrada que va presentar aquest matí la Amanda Fernández sobre el número de casos trobar el número de la malaltia. De fet, nosaltres vam començar treballant De casos no reportats. Exactament, el divendres de abans de que ens confinessin. De fet, nosaltres vam començar jo treballant. Jo estava avorrida al despatx i em vaig baixar. Exactament, el divendres abans de que ens confinessin. De Catalunya. Jo estava avorrida al despatx i em vaig baixar. En aquell moment eren pocs els casos diaris. Els números un per un de Catalunya. Els números de casos diaris, en aquell moment eren pocs. I vaig començar a fer servir programes antics. Un per un, que el diari, bueno, de fet, li vaig demanar a l'Amanda, mira, Amanda, tens els programes i vaig començar a fer servir programes de reporting de les coses que havíem fet abans. Li vaig demanar a l'Amanda, mira, Amanda, tens els programes de l'underreporting de les coses que havíem arribat a la conclusió de que amb el que teníem fet fins a aquell moment no en teníem prou i que teníem que seguir treballant i desenvolupar arribar a la conclusió de que amb el que teníem fet fins a aquell moment no en teníem prou i que teníem que seguir treballant i desenvolupar una mica més el model. A veure, i això ja tenim models va raonables. Hi ha una... No sé qui ho ha dit, això de que... A veure, això, all models are wrong, but some are useful, és del George Box. Però n'hi ha una altra, no sé qui ho ha dit. És que a mathematical model, all models are wrong, but some are useful, és del George Box. És a dir, que un model matemàtic és tan bo com les dades que fa servir. És que a mathematical model, is as good as the data it uses. És a dir, que un model matemàtic és tan bo com les dades que fa servir. I, malauradament, les dades públiques són dolentíssims. Les dades que publicava l'Institut de Salut Carlos III fins que es va avorrir i va decidir que no les publicaria més. Les dades que publicava l'Institut de Salut Carlos III fins que es va avorrir i va decidir que no les publicaria més. Aquestes dades contenien coses horribles, per exemple, pel cas de Catalunya en concret. Aquestes dades contenien coses horribles, per exemple, pel cas de Catalunya en concret, hi havia un pic més alt del número de casos diaris que en el pic de la pandèmia. El 12 de maig n'hi ha un pic més alt que el número de casos diaris que en el pic de la pandèmia. I pum, el 12 de maig, un pic horrible. El 18 de maig n'hi havia un número negatiu de casos. Les dades són horribles. El 18 de maig n'hi havia un número negatiu. És terrible, és a dir, van patir molt. Les dades són... Un model pot ser bo si té dades dolentes? No pot. És terrible, és a dir, van patir molt. Per què volem un model? Amb les dades. Doncs un model pot ser bo si té dades dolentes. Més entendre que predir, en aquest cas, crec que... Per què volem un model? Per entendre. Predir és important. Per entendre el món. Més entendre que predir, en aquest cas, crec jo. De quina mida serà la rebrot aquest que aparentment hauríem de poder predir, és a dir, què passa amb el Sant Adrià? De quina mida serà el rebrot aquest que aparentment ens tornaran a confinar? És a dir, què passa amb el Sant Adrià? Si ens tornen a confinar, hauríem de tenir models que ens tornaran a confinar. L'estadística és una eina que ajuda a la presa de decisions en situacions d'incertesa. Quina incertesa més grossa que aquesta que estem vivint en aquest moment. L'estadística és una eina que ajuda a la presa de decisions en situacions d'incertesa. Quina incertesa més grossa que aquesta que estem vivint en aquest moment. Jo crec que jo a la meva vida no he tingut una incertesa al meu voltant que fos de la magnitud d'aquesta. Sobretot per intentar entendre a què ens estem enfrontant. Sí que necessitem models. Per exemple, els superspreaders, sobretot per quan són, intentar entendre a què quina potència realment tenen. Per exemple, ara, els superspreaders, com s'estudia tot això? Quan són? Jo crec que quina potència realment tenen. No podrem. Ara, necessitem grups multidisciplinars de... Jo crec que de tot sols, des d'una branca, no solament matemàtics, no necessitem metges, necessitem grups multidisciplinars de biòlegs, de tot tipus.
no solament matemàtics, necessitem metges, necessitem epidemiòlegs, necessitem de tot. I hauríem de treballar junts i no necessàriament ho fem. Fins i tot gent de l'experiència del meu grup, necessitem de tot. I hauríem de treballar junts i no necessàriament ho fem. Poc contacte des de l'experiència de la part del món que hauria de posar les preguntes. Jo crec que nosaltres com a matemàtics podem posar-nos les preguntes que ens agradaria respondre, que hauria de posar les preguntes. Nosaltres com a matemàtics podem posar-nos les preguntes que ens agradaria respondre, més feedback del punt de vista de l'usuari, del que ha de prendre les polítiques. Més feedback a nosaltres ens agradaria de l'usuari. M'agradaria molt tenir contacte, prendre les polítiques, amb gent que necessiti que li responguem preguntes. A nosaltres ens agrada, bueno, a mi, m'agradaria molt tenir contacte amb gent que necessiti que li responguem preguntes i que les facis. Explícitament. Després, a veure, i en el nostre cas també dins del tipus de feina que nosaltres vam desenvolupar, després, jo he trobat a faltar més matemàtics, també dins de mètodes numèrics, tipus de feina que nosaltres vam desenvolupar, jo he trobat a faltar, és a dir, més matemàtics, jo volia gent de mètodes numèrics, d'optimització numèrica, a gent, mira, tenim aquest problema, és un algoritme que jo volia, no ho sé, funciona aquí, però peta en aquests casos, a gent, com ho arreglem? Tenim aquest problema, és un algoritme i això no funciona. I a gent funciona aquí, però peta en aquests casos, i a nosaltres, com ho arreglem? Són temes numèrics d'aquest tipus. Hi ha gent que el sap resoldre. Un altre problema que he trobat i a nosaltres és que tenim problemes seriosos de comunicació. I això no és d'aquest tipus. És tota la comunitat. I un altre problema que ens heu, per exemple, és que tenim problemes seriosos de comunicació. I això no és nostre grup. És tota la comunitat. Model de l'Imperial College. Penseu, per exemple, en el... El de Ferguson, famós, és un model estadístic. Model de l'Imperial College. Fa servir dades públiques, fa servir dades individualitzades de pacients. És un model estadístic. A veure, n'hi ha uns tipus de models públics, models que fan servir dades individualitzades de pacients, i models que fan servir dades particularitzades. A veure, n'hi ha dos tipus de models, els que models que fan servir dades generals, anònimes, i models que fan servir dades particularitzades, amb molts compartiments, amb els que pots tenir un sí, per exemple. Però clar, per això necessites saber quant de compartiments, temps en mitjana ha passat la gent en cada un dels estats possibles de la malaltia. Això necessites saber quants dades individualitzades en mitjana ha passat la gent en cada un dels estats possibles de la malaltia. Hi ha problemes de comunicació. El model de l'Imperial College, per exemple, dit això, presenta... N'hi ha problemes del tipus de comunicació. El model de l'Imperial College, però penseu, per exemple, hi havia una dada sobre Anglaterra que era molt interessant. Deia que sobre el nombre de malalts. Però penseu, hi havia una dada sobre Anglaterra que era molt interessant. Estava entre 1.000 i 500 rang, entre els quals se trobaria... Aquesta informació de data, el nombre de malalts, estava entre 20.000 i 500. És com dir que un adolescent pot passar entre 0 i 24 hores connectat al Fortnite. És una informació És com dir que un adolescent pot passar entre 0 i 24 hores connectat al Fortnite. Necessites... És una informació Estava irrellevant. Estava el model de l'Imperial? No, evidentment no. El que passa necessites... és que la informació que et dona estava un interval de confiança, un model de l'Imperial, no, evidentment no. Bèstia, el que passa és que la informació i un estadístic això ho pot entendre. Un interval de confiança. Un periodista potser no. D'una amplada. D'un polític bèstia, potser tampoc. Doncs no té sentit. I els que i un toma decisió, això ho pot entendre. D'una banda, un els periodista potser no. Són els que transmeten. I un polític potser tampoc. A la població general. I els que és el que està passant. Decisió, que està fent d'una banda, els periodistes són els que transmeten d'aquestes. A la població i d'altra banda, els polítics, què és el que està passant i què és el que estem fent queda els matemàtics. Algun minut, Lluís? La resta de gent que és... Vale. Bueno, no, pensé que no explicaria cap batalleta, però jo sóc incapaç de no explicar batalletes, doncs explicaré una batalleta. Jo formava part d'un grup que assessorava a un comitè d'emergències que s'havia format a l'Uruguai i teníem dades bones, de bona qualitat, i bueno, van emetre un informe, tres informes, perquè era un grup per un grup, era un grup amb tres subgrups aïllats. Doncs hi havia un informe fantàstic sobre
un seir amb molts compartiments, que parlava de l'evolució de l'epidèmia, no sé quants, tenia una estimació del número d'underreported a través del model del CIR estocàstic. Estàvem nosaltres, que teníem una estimació del número de casos no reportats, que afortunadament coincidia amb la que donava l'altre model, així que estàvem supertranquils, perquè mira, dos models de naturalesa completament diferent et donen la mateixa informació sobre el mateix fenomen, que això era fantàstic. Hi havia un tercer model molt interessant que estava basat en dades de mobilitat. Tenien dades de la mobilitat en tota la xarxa d'autobusos urbans i de com es movia la gent, dades de telefonia, bla, bla, bla. I aquest model es va fer servir per intentar explicar l'impacte de la tornada a les escoles, perquè van tornar a l'escola en aquell moment. I què ha passat? Bueno, que la persona que portava tot això es va posar en el peor del peor, el més dolent dels escenaris possibles, i li donava que si tot el que podia fallar fallava, acabarien havent, no sé, 500.000 o 600.000 malalts a l'Uruguai, que és un país de 3 milions d'habitants. Doncs clar, si dius que la sisena part de la població se t'enfermarà, bueno, en fi, el govern ha entrat en pànic i va enviar a dissoldre el grup. És que no van fer res més que això, eh? No van llegir els informes, van dissoldre el grup. El president de la República va a dissoldre el grup. Bueno, a veure, què hem fet? Què hem fet malament? Comunicar. És a dir, la comunicació... Potser les contes tampoc no eren fantàstiques, jo no ho sé. Però el problema és que tu no li pots dir a una persona que pren decisions, mira, la sisena part del país caurà malalta d'aquí a 3 mesos si tu obres les escoles. Ho hem de saber fer millor. Jo ho sento per la comunitat matemàtica, però som com som i la majoria de nosaltres no sap comunicar. I hem de pensar, a veure, sabem comunicar en congressos, podem aconseguir que els nostres col·legues entenguin el que fem, però ho ha d'entendre la societat en un cas com aquest. Això és una assignatura pendent. I ja m'he passat segurament, així que moltes gràcies. És una història molt il·lustrativa, Alejandra. és terrible! Que la incloguessis. Bé, la següent persona a parlar és el Tomàs Lázaro. I et deixo la paraula, perquè no, molt bé, perfecte. No gastarem temps en preàmbul. Directament. Doncs gràcies a tots, gràcies per l'oportunitat. Jo, segurament, a diferència dels meus col·legues, no soc un expert en tecnologia. Jo soc d'aquells que s'ha apassionat, és una persona dels temes generals com moltíssima gent i que arrel d'aquest problema ha decidit posar-s'hi per aprendre'n. Deixeu-me que comenci pel final, donaré les respostes i després faré un marx enrere, explicaré una mica d'on era el grup i per què aquestes respostes. Però són respostes a nivell personal, vull dir que no està consensuat amb ningú ni en cap grup, o sigui, assumeixo les responsabilitats. Molt bé, respecte a grups interdisciplinars, òbviament sí, clarament sí. El que passa és que hem de fer un esforç molt important de comunicació. No només de comunicació a fora, com deia l'Alejandra, respecte al públic en general i als polítics, que aquest aquí això ja em preocupa molt més, sinó també entre nosaltres. Sí, és un clàssic que tots coneixem i tots parlem. Matemàtics i físics s'entenen molt bé perquè parlen el mateix llenguatge, però quan parles amb un biòleg o parles amb un ecòleg has de fer un esforç que a vegades mea culpa i nostra culpa no en fem i és molt important. Sobre el punt de vista de la pregunta que deia el Lluís, de si és bo que diferents grups ataquin un mateix problema sota diferents punts de vista o diferents algoritmes. Òbviament, sí, perquè tots tenim un biaix. I llavors, el que per un pot ser una cosa molt important, per l'altre no ho és, i al contrari, dic que el bo és la complementació, en el meu punt de vista. I quan més gent es dediqui a treballar sobre un problema, molt millor, perquè les respostes no són úniques perquè les preguntes no són úniques. Llavors, sota el meu punt de vista, hi ha gent que enfoca més cap a crisi sanitària a nivell hospitalària, hi ha gent que enfoca més cap a
de casos no detectats, com el grup del Pere, com està l'Alejandra. O sigui, que això penso que és molt enriquidor. També una cosa important dins d'aquesta interdisciplinaritat, crec que és bo i que hem d'aprendre. Potser això és una oportunitat molt bona i molt interessant perquè ho fem de veritat, perquè realment diguem-ne que és l'oportunitat que tenim per demostrar a la societat que els matemàtics són útils. Jo tinc amics del carrer, amics de casa que no són matemàtics en moments, que em diuen, escolta'm, com pot ser que un matemàtic pugui ser d'utilitat per detectar si realment aquesta epidèmia tirarà endavant o no? Quan el que és un problema que és mèdic. No, home, sí, li pots dir que és veritat, que qui curarà o no és un metge. Però està claríssim que això vindria a ser com, segurament jo no podré predir si el meu veí marxarà el cap de setmana el divendres de juliol a la platja, però segurament puc predir que una gran quantitat de barcelonins el divendres de juliol a la tarda estaran fent cua a la P7. És a dir, que podem predir moltes vegades comportaments massius, tot i que no controlem el comportament micro. I això és important. I aquest és un cas claríssim de que podem saber una mica dinàmiques, podem endevinar dinàmiques i podem intentar predir, que això en la meva opinió també és molt important, què és el que podria passar. Això una mica respecte a les preguntes que feia el Lluís. Segurament hi ha més, però ja en podem tornar a parlar. Deixem que torni una mica enrere de la nostra història, com ens vam enredar amb això d'aquí. Clar, com us deia, nosaltres som un d'aquells grups que està sota el paraigües del Marc pel Covid, que va generar el CRM i altres institucions. I la idea és que en realitat va començar per curiositat, com imagino que molts de vosaltres que no sou epidemiòlegs. Qui no és aquest matemàtic que està en sistemes dinàmics o en estadística o en altres tècniques que quan veu aquest problema diu, on dia, que interessant, si jo sapigués, m'hi posaria. I només cal que tinguis un company que t'enviï les dades. Doncs, bueno, el nostre cas va passar això d'aquí. Una companya nostra, la Gemma Huguet, ens va enviar les dades, mira, surt una exponencial clavada. Ja està. I aquí va ser la perdició. Perquè ens vam començar a enredar, vam ser dos, vam ser tres, amb el Toni Guillamont, amb el Quim Puig, i vam enredar fins que vam acabar sent un grup de unes 15 persones, ben bé. Clar, interessant, que la majoria eren matemàtics, però hem tingut també gent que es dedica a machine learning, hem tingut gent que feia que són informàtics, ens ha fet alguna xerrada a algun metge, gent que dedica a teoria de grafs, a moltes coses que diries, sembla curiós que pugui ser, que tothom pugui encabir-se i que realment alguns em plantegin problemes o solucions que mai t'havies passat pel cap. Després què vam fer? Bueno, entre tots la cosa va anar derivament, estan un mes quasi dedicant-nos a estudiar el que sortia. Més que no pas fer res, no vam decidir fer cap tipus de model, sinó que només vam analitzar models que hi havia pel món. I es dedicàvem a llegir. Un cop a la setmana ens reuníem i discutíem, llegíem, ens enviàvem preprints, articles, fins que a poc, i això va ser molt amb l'entrada del David Alonso, que aquest matí ha fet una xerrada molt xula, vam anar derivant, perquè tots som la majoria de sistemes dinàmics, vam anar derivant cap a adoptar el seu model en el que ell està treballant com una mica la referència del grup. I vam dir, bueno, nosaltres no som experts en el tema, però t'ajudarem amb el que calgui. Hi ha coses que no sabem, que estem aprenent, però hi ha coses que podem fer. Del punt de vista de simulacions numèriques, del punt de vista d'optimització, des del punt de vista, on Lluís també està involucrat amb això, d'estimació de paràmetres, que és un tema realment molt important dins aquest cas, com la pandèmia. Una cosa és el model de coses diferencials. Jo parlo d'E2, que és un cas que conec. I un altre tema és, molt bé, un cop tens els paràmetres, siguin funcions o siguin paràmetres de veritat, com els estimes. I vam començar a discutir. I us he de dir que jo personalment, per mi ha estat super enriquidor. Per tant, sóc un fan dels grups interdisciplinars. Penso que són molt enriquidors, que hem de fer un esforç perquè ens entenguem entre nosaltres, que hem d'aprendre dels que estan al costat. I això, una vegada ho hem fet, hem parlat entre grups. Tot i que jo, per exemple, no sabia res d'estadística, no tinc ni idea de DPs, però m'encanta que m'expliquin coses ells perquè en saben molt més. I a vegades t'hi donen algun tipus d'input o algun feedback que dius, un dia, no ho has plantejat mai d'aquesta manera. Per tant, sí a tot, a favor de tot, i penso que en la línia que deia l'Alejandra també és molt important que aprenguem a comunicar no només a la societat, sinó també als polítics i potser a nivell de didàctica, i això ens ho diran els convidats a la segona taula rodona, com els nostres estudiants es poden fer partícips de tot això d'aquí que hem après. Per tant,
Aquí lo dejo. Gràcies, Tomàs. Molt, molt interessant. Passem a la Clara Prats, que segurament té coses per explicar-nos des d'una perspectiva una mica diferent. Bona tarda a tots. Una mica diferent perquè d'entrada no sóc matemàtica, per tant em sento una mica bitxo raro, tot i que els físics són bastant, bastant cosins germans. Molt agraïda que ens hagueu convidat, el Sergio aquest matí, a mi aquesta tarda. Com a grup estem treballant intensament en la pandèmia i voldria començar dient que està sent una experiència, buscava l'adjectiu, però el que em surt és brutal. No? Aquests, o sigui, portem uns mesos amb tots els companys del grup de recerca on estem treballant doncs, amb una intensitat, amb una immediatesa, amb una sensació de responsabilitat bestial, no? I jo crec que això ens està marcant molt el camí que hem fet aquests darrers mesos. De fet, pensant una mica en la pregunta aquesta sobre l'experiència, no? De què ens ha xocat més o què ens ha aportat més o què destacaríem. Jo penso que és que tota la feina que hem fet aquests mesos ve marcada per dos pilars o per dos fets que marquen la diferència en tot el que havíem fet fins ara. Per una banda, és el primer cop que estudiem un problema des de dins. És a dir, sempre ho havíem estudiat tot des de fora. Hem treballat molt en models de malalties infeccioses, sobretot en tuberculosi, també malària, en xagues. Són problemes que sempre ens els miràvem des de fora. El més a prop que havíem fet era estudiar la tuberculosi a Ciutat Vella. Però fins i tot així, bueno, tu ho veus una mica des de fora. Però quan et fiques dintre del problema, clar, la perspectiva canvia, és a dir, fa un gir de 180 graus. Jo crec que això ha sigut una de les coses que més ens ha marcat durant aquests mesos. L'altre punt essencial que ha marcat també molt la manera de treballar és el fet d'enfrontar-se al desconegut. És a dir, fa 6 mesos no sabíem res sobre la Covid, no? És a dir, sobre tuberculosi, per exemple, que us deia que és un dels àmbits en els que hem treballat, hi ha molts interrogants, hi ha moltes qüestions a resoldre, però si la poso al costat de la Covid, el coneixement sobre tuberculosi és infinit, no? És a dir, de la Covid no sabíem res. I, per tant, era una mica un salt al buit en tots els aspectes. Jo crec que aquests dos fets o aquests dos contextos són els que ens han marcat la feina des del punt de vista dels models matemàtics, també des del punt de vista personal, no? Aleshores, jo crec que ho ha comentat el Tomàs, em sembla. Per mi, un altre dels punts importants relacionat també amb el que ha sortit de la comunicació és que per primer cop jo crec que la societat es fa conscient de la utilitat dels models matemàtics. No? Jo és el primer cop a la vida, després de 20 anys de treballar-hi, en què puc estar a un dinar i se'm pregunta sobre què diuen els models o que et truquen de la ràdio per dir què diuen els models. I és com, ostres, què està passant? No? I és... De cop, la societat es fa la idea doncs, que els models, això que són les matemàtiques poden servir per alguna cosa. Això jo crec que ens ha, com a col·lectiu científic doncs, és rellevant. També és cert que ens posa una mica en el punt de mira, no? I que posa de manifest les debilitats dels models, que nosaltres, com a modelitzadors, les tenim molt clares. Sabem molt clar, lligant també amb el que deia l'Alejandra, l'àmbit d'aplicació d'un model, el nivell d'incertesa de les prediccions que puguis fer. És a dir, tot això, aquest context de modelització el tenim molt clar nosaltres, però la societat no el coneix. No? Per ells, els models són una mena de bola de vidre. No? Et trucaven i deien, val, però quan arribarà el pic? No? Tu deies, bueno, ens movem en una finestra de 2 setmanes. Sí, sí, però quan arribarà? I no tinc la bola de vidre. No? O què passarà el mes de juny? Doncs tampoc podem dir exactament què passarà el mes de juny, no? Podem parlar d'escenaris, podem parlar de possibilitats, però els models són essencials, però no són una bola de vidre, no? Aleshores, poder explicar aquesta dicotomia una mica i que s'entengués i que es seguís valorant la feina i es posés en context, jo crec que és un altre dels aspectes que ens ha marcat. De fet, així d'entrada, si ens situem al mes de març, la capacitat predictiva dels models era pràcticament nul·la, anàvem tots a cegues, no coneixíem cap dels paràmetres propis de la malaltia i en canvi en aquell moment el que s'estava demanant més era precisament això, era una mica, és igual el que estigui passant, però digue'm què passarà demà passat. No?
Per tant, tot i que, per exemple, nosaltres veníem de l'experiència de la utilització dels models per comprendre el sistema, per entendre, doncs, amb tota la calma, la reflexió que això suposa, estàvem de cop intentant dir què passaria demà passat quan no sabíem res, no? I una mica en aquest context. Servien per alguna cosa els models? Doncs sí, evidentment. És a dir, jo crec que hi ha tres, o en aquest context de la pandèmia, jo crec que hi ha tres vessants molt clares. El tema de la predicció és important, sobretot la predicció a curt termini. Jo crec que s'ha pogut fer bé. A uns dies vista, a unes setmanes vista. Un altre dels àmbits d'aplicació ha sigut tot el tema d'assaig d'escenaris a llarg termini. Entenem per assaig d'escenaris possibles, doncs, una visió més qualitativa, no? De si les coses van cap aquí, ens podem trobar amb aquest escenari, si van cap aquí, ens podem trobar amb aquest escenari, sense poder arribar a quantificar exactament el que passaria. I després la tercera via molt important, que destacava, per exemple, l'Arenas, l'Àlex Arenas aquest matí, és tot el tema de la comprensió del sistema, no? I jo crec que ara comencem a estar en condicions, doncs, de mirar una mica enrere i utilitzar els models per entendre què ens ha passat i per entendre què pot passar a partir d'ara, no? Quina és la dinàmica pròpia del sistema, com afecta doncs, el fet de que la mobilitat augmenti i disminueixi, no? Si ens movíem diferent abans del pic que després del pic, doncs com això afecta la dinàmica del sistema. Una sèrie de preguntes sobre la dinàmica del sistema que ara estem en condicions de contestar amb els models apropiats i treballant de forma una mica més reflexiva. Anant una mica, retornant a les preguntes que ens feia, un únic model? No, evidentment, és a dir, tants models com preguntes i probablement més models que preguntes, perquè una pregunta la podem contestar des de perspectives molt diferents i probablement models diferents ens donaran respostes diferents, esperem que complementàries, i si són antagòniques, doncs s'haurà de veure què passa, no? Per tant, tota la llenya que es pugui posar al foc, doncs millor que millor, perquè tot això ajudarà a respondre més preguntes, a comprendre millor el sistema. Equips multidisciplinaris, evidentment, radicalment, sí. Però és que, a més, jo crec que ara aquesta multidisciplinaritat que els que treballem en ciència ja fa uns quants anys que l'hem anat incorporant i ens hem acostumat a treballar, doncs, amb metges, amb biòlegs, entre físics i matemàtics, evidentment, doncs, amb enginyers dintre del món científic. Ara obrim el ventall perquè quan parlem amb qui hem de treballar, entren agents de salut pública, entren epidemiòlegs, entren polítics, entren, doncs, inclús periodistes, diguéssim, no treballaran amb els models, però formen part una mica d'aquest entramat, no? I entre tots plegats ens hem d'entendre. Per tant, evidentment, també fonamental la comunicació, tots parlem llenguatges diferents i és un aprenentatge molt important el fet de saber explicar perquè l'altra persona t'entengui, perquè al final tothom, tots estem remenant la mateixa direcció, no? I per tant, això és important. Llavors, sobre el fet aquest d'estudiar l'epidèmia des de dins, que és el que hem estat fent nosaltres, una mica la idea que hem tingut al cap durant tots aquests mesos i que no sabem si l'hem dut a terme amb èxit o no, però una mica ha sigut el leitmotiv que ens ha guiat i que esperem que ens hagi guiat en la bona direcció, és el posar els models al servei de, no? És a dir, en cada moment de l'epidèmia les necessitats han anat variant i, per tant, ens hem intentat adaptar per poder respondre a les necessitats que hi havia en cada moment, sobretot des dels àmbits d'epidemiologia, des de salut pública, fugir una mica del que ens interessaria des del punt de vista més teòric i anar a buscar aquesta aplicació directa, pràctica, contestar respostes i a donar posar-nos al servei d'una mica, no? Que és al final el que hem intentat fer tots. I sense perdre la perspectiva de que al final estem una mica en un problema multidimensional, no? És a dir, el que són les dades, els números, els models, és només una de les dimensions del problema i una part de la important de la solució, perdó. De fet, és la part fàcil, penso jo, la part més objectiva, la part més freda, no? Mirar números, vist si pugen o baixen, analitzar-los, fer uns models, fer unes prediccions, això per mi és la part més simple, tot i que potser des de fora no ho pugui semblar.
Però, clar, aquest problema té moltes altres dimensions. Tenim la dimensió social i humana, no? Darrere d'aquests números hi ha persones, hi ha contextos. No té res a veure un brot a una residència de gent gran entre temporers que treballen en la recol·lecta la recol·lecció de fruita, en un barri de l'Hospitalet o en un centre social, no? al Club de Polo de Barcelona. És que són quatre escenaris absolutament diferents, tot i que els números que tu puguis estar treballant siguin els mateixos, no? Per tant, jo crec que és una dimensió molt complexa que forma part del problema. Tenim la dimensió sanitària, també, no? De quina és la capacitat hospitalària, la capacitat de diagnòstic, quina és la musculatura dels centres d'atenció primària, tot el sistema de salut pública, també, no? Tot aquest context que condiciona també el curs de l'epidèmia i condiciona també el fet de que parlem de risc o de no risc. És un dels principals elements. Tenim també la dimensió política, no? Hi ha algú que ha de prendre unes decisions, aquestes decisions, qui les pren, com les pren, quin marge de maniobra tenen, la dimensió econòmica, no? De totes les implicacions econòmiques de qualsevol, de les mesures que prenguis i de les que no prenguis. I ara ja hem sumat la dimensió judicial, no? És a dir, el quadre és absolutament variat, multicolor, els models hi juguen un rol important, però jo crec que hem de tenir molt clar que és una part de la solució, però és una part de la solució, no són la solució. I per tant, penso que no hem de perdre aquesta perspectiva global, no?, que hi ha al darrere. Tornant una mica a les preguntes, em sembla que ja ho he anat dient tot, els models són necessaris, no només necessaris, són imprescindibles, tenint en consideració una mica el context aquest que apuntava. Sobre què podem fer prediccions? Doncs sobre el que calgui en cada moment. Es poden predir hospitalitzacions al moment en què els hospitals, doncs, estan en condicions pròximes a la saturació o UCIs. Es poden predir temes relacionats amb la mortalitat, relacionats amb l'evolució de casos, relacionats amb les mesures de confinament, desconfinament, és a dir, el que convingui en cada moment i amb les eines necessàries en cada moment. I em sembla que amb això ja està, m'havia fet un guió, però les que queden al final ja les he dit pel mig, per tant, aquestes serien una mica les reflexions. Gràcies, Clara. La teva intervenció, així tan basal des d'un punt de vista tan personal, m'ha posat una mica la pell de gallina, fins i tot. T'ho he trobat molt, molt emotiu. Gràcies. Passem ara al Joan Saldanya, que segurament ens comunicarà una visió des d'un altre punt de vista per motius del tipus de tècniques que fa servir. Endavant, Joan, quan vulguis. Hola, bona tarda a tothom. Bé, no sé què puc dir, perquè han dit coses molt interessants els companys. La meva experiència personal amb el tema de la Covid és una mica potser el que ha dit ara la Clara, és que jo havia estat estudiant models d'epidèmies que incorporen el comportament humà a l'hora de fer prediccions. I des d'un punt de vista, si voleu, molt escèptic, no?, des de fora, i de sobte et trobes allà enmig de l'epidèmia i tu ets com un conill d'índies, no? És a dir, tu mateix, allò que dius, mira, anem a classificar els individus amb individus que els agrada prendre riscos, no?, individus que són més cauts o més, no?, individus que... I això ho fas amb... ho fas coordinat amb un model d'epidèmies i vas veient com l'epidèmia es propaga en funció de com la gent reacciona davant del risc d'agafar el contagi, no? I et trobes tu mateix allà al mig i dient, ostres, dos, potser jo prenc molts riscos i jo no hagués dit mai que jo seria... O sigui, et trobes tu com identificat amb allò que estàs modelitzant, no? Com part del sistema que fins aleshores eres part de fora, no? I això realment m'hi ha fet pensar molt, no? És a dir, és una cosa que encara em cau molt més proper del que abans em queia, no? Per afinitat, si voleu, intel·lectual, no? Llavors, és molt interessant el tema dels models, no? De fet, ara ahir veia que a l'Ara hi ha un article que surt també citat a la Clara sobre la capacitat de predir el rebrot del Segrià, no? Si es pot predir o no, hi ha un grup que diu que sí, un grup que diu que no, i que aquesta discussió de la utilitat dels models per predir està damunt de la taula.
I jo recordo, sense dir noms, que fa uns anys vaig tenir una discussió amb algun ecòleg que negava la utilitat dels models en ecologia. No? Una cosa que dius, ja no en epidèmies, en ecologia. I una cosa que em va xocar perquè pensava que ningú avui en dia es qüestionaria l'utilitat dels models en matemàtics, en ciència, no? en altres àmbits que no fos la física, no? Per exemple, que ningú ho qüestiona. I bé, d'alguna manera, potser afortunadament, entre cometes, la popularització dels models matemàtics en la societat potser ens ajuda una mica a que es valori més els esforços d'alguns grups, no? per entendre millor què és el que està passant. No? Vull dir, no sé si seria tan radical com l'Àlex Arenas aquest matí quan deia que només els matemàtics poden fer les prediccions epidèmies, però bueno, ja entenc el que diu, no? Llavors, està bé que la societat sigui conscient que hi ha aspectes de les epidèmies que van més enllà de l'aspecte clínic o de la medicina, que comporten interaccions entre les persones, interaccions no lineals per entendre'ns, i que per tant en aquest moment la intuïció nostra, que és lineal, no? s'escapa, no? I falla davant coses que són intrínsecament no lineals i que, per tant, el seu comportament no és un comportament, com podríem dir, progressiu, com és inherent als sistemes lineals. No? Els tipus de models. Bueno, aquest matí ho ha comentat de passada el David Alonso i, de fet, jo ja fa un temps que vaig llegir, però no he sigut incapaç de trobar on ho vaig llegir. Per exemple, als Estats Units, recordo que hi havia un article que hi ha un grup que el que fa és agafa tot el ventall possible. En el cas de, per exemple, fer prediccions sobre les morts als Estats Units. I recordo que l'article parlava de la predicció dels morts que hi haurien el 2 de juliol, això me'n recordo. I el que feia aquest grup era agafar i fer la mitjana de les prediccions dels models. És a dir, hi ha tants models, tantes prediccions, no? Alguns enfatitzen alguns aspectes de la realitat, altres enfatitzen uns altres, que el que fan és com els models de canvi climàtic. No hi ha un sol model de canvi climàtic. I tu el que estàs fent és una predicció que és una mitjana de les prediccions. No? I una mica, potser això és el que, no dic que calgui fer, però, per exemple, en aquest grup d'Estats Units és el que feia. I aleshores recordo que fan la mitjana i no la van encertar. Òbviament, el dia 2 és impossible endevinar quantes morts hi haurà el 2 de juliol com el Tomàs no podia encertar si el seu veí marxaria a la platja. Però sí que dona un ordre de magnitud de quina serà la dimensió de la tragèdia, per entendre's. No? I amb aquesta forquilla de prediccions, potser no era tan exagerada com la deia Alejandra, que anava de zero a tot el possible, però era prou àmplia. No? I aquest grup el que fa és agafar i tirar pel mig, no? I fa la mitjana, i ho va encertar prou bé. No recordo ara el nombre de morts que hi havia el juliol, però més de 100.000 morts als Estats Units, i la diferència va ser relativament poca amb el que realment es va veure el dia 2 de juliol. Per tant, els tipus de models que potser alguna de les preguntes crec que ho deies, Lluís, tots són benvinguts, no? Cadascú enfatitza i utilitza, de fet, en matemàtiques, moltes vegades els matemàtics fan els models que són capaços de tractar per la seva formació, no? Amb això els físics crec que són més pragmàtics, diria, si me permeteu dir. Però els matemàtics es refugien més en aquelles eines, en aquelles tècniques que coneixen a fons i que els dona com una mena de confiança d'abordar els problemes d'acord amb aquelles eines que coneixen. I això marca molt una mica l'aproximació que després fem servir. Tot i que després, com recordo que ha dit l'Àngel Calzina, una pregunta d'en Xavi Harque, no? Diu, hi ha diferències si utilitzo un EDP d'una EDO? Diu, bueno, potser la pràctica no, però hi ha una component personal, no? d'afinitat, de manera de pensar, perquè en el fons els models són eines de pensament. I un pensa d'acord amb les eines que ha après en la seva formació. No? I això li fa analitzar la realitat d'una manera més còmoda quan les eines que fa servir les domina millor. No? Però moltes vegades per arribar al mateix lloc. És a dir, puc arribar a través d'una EDP i fent una tècnica, si voleu, més elaborada, més sofisticada d'anàlisi funcional, o puc agafar una cosa d'EDOS o fins i tot un model matricial discret. Si recordo bé, el model d'Àlex Arenas era un model a temps discret, no? Eren increments de T, T més 1. No? Llavors, vull dir que totes les aproximacions són bones i ens porten al mateix lloc, tot i que, clar, en funció de les dades que fan servir, doncs,
doncs la precisió de les prediccions serà una o serà l'altra. No sé si els models són tan bons com les dades que utilitza, que diu Alejandra, perquè jo poques vegades he utilitzat dades, per tant, haig d'entendre que els meus models no serveixen per gaire. Però jo insisteixo amb la vessant de l'eina de pensament. És a dir, el escriure un model et fa analitzar, descompondre aquella realitat que tu vols observar. No? I això, implícitament, per mi ja té un valor. Hi ha un treball recent que a mi m'ha agradat molt, que també crec que el David Alonso ha anomenat aquest matí, que era del Tom Britton i del Frank Ball i del Pete Traban, que són tres matemàtics, dos estan a Estocolm i l'altre està a Nottingham, i que han fet un article al Science, cosa que és lloable que tres matemàtics facin un article al Science, no? Fent matemàtiques, crec que s'ha d'aplaudir i destacar. I bàsicament el que ells feien era una estimació de quin és el llindar de la immunització de grup que s'assoleix en funció de la severitat del confinament o de les mesures de confinament que han adoptat diferents països. Val? Si, per exemple, el cas de Suècia, que ha sigut superlaxa, no? O altres com nosaltres, que hem estat, jo diria, que dels més estrictes, i un amb Colòmbia, fa l'efecte a tot el món. No? És a dir, bueno, això quina traducció té amb el llindar d'immunitat de grup i amb la possibilitat que es produeixin rebrots. Perquè realment, si tu aïlles molt i molt la població, tota la gent que té aquests superespreaders que comentàvem, no? Aquests hubs que poden transmetre molt la malaltia, no han arribat ni a infectar-se. Per tant, els tens encara allà esperant a tornar arrere de la infecció quan hi hagi un rebrot i propagar la infecció de manera molt important. És a dir, que aquest seria, jo crec, que una de les preguntes que hi havia, o el títol de la xerrada, no? Les preguntes, no? que ens poden fer, és doncs això. És a dir, les probabilitats de que hi hagin rebrots, que és el que estem parlant ara, en aquestes segones onades d'epidèmies, i relacionar això en funció de les mesures que han adoptat diferents països. Perquè això ara hi ha tot un ventall de dades i pots comparar les diferents mesures que han pres diferents països i quin és el resultat que l'epidèmia té en aquests moments o que tindrà en el futur. No? I això és un tema que també trobo molt, molt interessant. I que, curiosament, no s'havia qüestionat abans. És a dir, són preguntes que han sortit amb la Covid. Per exemple, jo recordo que quan va haver-hi el SARS, el 2003, bueno, la impressió que jo tinc d'aleshores és que va ser un canvi de paradigma, en el sentit de dir, escolteu, aquests models compartimentals que són homogenis, on tothom es barreja amb tothom, deixem-los una mica de costat, perquè són excessivament irrealistes, donaven estimacions R0 molt i molt grans en aquell moment, fins al punt que l'OMS va declarar una pandèmia, i finalment va resultar que va ser molt menys del que al principi s'esperava. No? I una miqueta va posar sobre la taula que era molt important entendre l'heterogeneïtat en les poblacions, no? Les xarxes de contacte, com la transmissió té lloc a través dels individus, que no tots actuem de la mateixa manera. No? Que això és una cosa que es coneixia des dels anys 90 amb malalties de transmissió sexual, perquè tot aquest contact tracing del que parlem aquests dies, això s'aplicava, ja s'aplica a malalties de transmissió sexual, però que no havia fet el salt, diguéssim, en general, no? A malalties infeccioses en general. I el SARS va posar sobre la taula això, la importància de conèixer el patró de contactes en la població, tant de mobilitat com de contactes socials. Eh? I bé, aquí potser, jo diria que això potser seria com, no sé si dir, molt atrevit dir-ho, com la lliçó més important, potser, que es va treure del SARS. Però, en canvi, amb la Covid, com que ens ha afectat molt més, hi ha hagut aspectes interessants a dir, bueno, i analíticament, no? Puc predir quan serà el pic i quan valdrà aquest pic? Són preguntes que, generalment, amb epidèmies no es preguntava mai. Sempre es pregunta el valor d'R0, com depèn d'R0, no? Aquest llindar de l'epidèmia dels paràmetres, quina serà la mida final de l'epidèmia, quanta gent haurà afectat l'epidèmia. Però aquestes preguntes tan importants, no? Des del punt de vista sanitari, no? Del transitori, eh? Aquest pic de l'epidèmia, quan s'assolirà? No? Per tant, quants llits ens faran falta d'UCI per poder tenir cura dels nostres malalts? Són preguntes que jo, són la primera vegada que les veig fetes en l'àmbit de models matemàtics en epidèmies. No? Perquè abans, com dèiem abans, com que ens ho miràvem des de més lluny, no? Dèiem la grip espanyola del 18 i que van haver-hi molts morts, però bueno, ja ha passat, és història, no? No, no,
aquest tipus de preguntes no té, no tenia sentit amb els models del passat i ara el té tot, aquest sentit, perquè ens està passant ara, no? Llavors, això també és un canvi de... Bueno, seria com l'experiència de la Covid en la part de modelització, com ens està afectant, no? Que és una altra cosa que a mi també m'ha impactat. I no sé si no en talles, Lluís, si m'enrotllo massa en talles i ens continuem. Sobre els equips multidisciplinars, doncs, no sé, jo estic content que la Clara ha tingut una bona experiència. La meva és molt dolenta. Sempre em dec explicar molt malament en general, però en particular els que no són matemàtics, no sé, perquè em costa molt. I també és difícil, si no... Que, ara que tinc en Lluís aquí i em pot sentir, també és difícil crear grups de treball com va ser la iniciativa del Marc for Covid, no? De gent que ve d'altres camps, perquè és molt difícil, no sé com dir-ho, renunciar a allò que un coneix i que li ha costat molt d'aprendre per fer un gir en la seva activitat de recerca, per atacar un problema que en aquell moment és urgent, socialment parlant, com és la Covid, no? Però en alguns casos hem anat a començar des de zero, no? És difícil, és a dir, aquests equips interdisciplinars, si tenen ja tota una motivació comuna i una trajectòria comuna per abordar un objectiu, té una possibilitat i té un d'èxit molt més gran que a vegades si creem aquests equips, tot i que són matemàtics, però com que són de camps tan diferents, gairebé podien dir interdisciplinars perquè des del punt de vista matemàtic són interdisciplinars, no? És una cosa fractal, no? Anem cap a dins. I, hòstia, jo he trobat difícil, he tingut... Però repeteixo que això pot ser una cosa meva personal, eh? Però no... I després m'agradaria saber, dins d'aquest paper de les matemàtiques que dèiem, no? Ara, en la societat, per exemple, jo vaig demanar un ajut a la Carlos III, a l'Instituto Carlos III de Madrid, no? Justament sobre això, quan va sortir una convocatòria, no sé si, no recordo ara, al principi de tot, eh? Justament per analitzar la probabilitats de rebrot, no? Jo no m'han donat cap mena d'ajut, eh? Jo volia saber quants matemàtics van demanar i van rebre un ajut. Tinc curiositat per saber-ho. Tu sí, Alejandra. Ah, molt bé. Perquè tots els que jo he conegut, tots no hi vaig pensar. Ostres, no sé si no ho estem fent bé els matemàtics, no estem venent bé el producte. No estem incorporant, no sé, em va fer qüestionar, però vaig fer tota la bona fe del món, però vaig pensar, no, sí, et diuen, molt interessant, el guardem a la nevera per si quan surtin nous problemes el cridem. Però també un fracàs total, per tant, em sap greu, eh? Vull dir, no puc donar molt bones vibracions, però en general, a nivell personal, sí, és una experiència molt enriquidora i bé, m'ha permet entrar en contacte amb gent que jo no coneixia d'abans, a nivell de recerca, i això sí que també és molt, molt i molt interessant. Bé, això és tot el que us volia dir. Moltes gràcies a tots. Jo penso que ha sigut molt informatiu i molt il·lustratiu el que he sentit fins ara. Per mi, només amb el que s'ha dit ara ja val la pena haver fet aquesta sessió. Si em permeteu, vaig intentar fer un resum amb quatre paraules clau, que seria, les paraules serien estimulant, en el sentit de l'experiència, serien desafiament, en el sentit de la situació. En quant a models, la paraula seria, o dues paraules, clarament multidisciplinars. Pluralitat de models. I llavors, problemes de comunicació. I jo afegiria de dinàmica de grups, de comunicació tant en fora com entre científics i el que acaba de posar de manifest el Joan, que penso que té tota la raó del món, és que ens hem posat nosaltres mateixos en un context d'una dinàmica de grups de recerca complicada que no s'ha de menys tenir. També forma part de la investigació el poder resoldre aquests problemes. Jo ara m'agradaria obrir un torn de preguntes, si algú vol fer preguntes, però un torn de preguntes riques o de comentaris rics. Si algú vol demanar aclariment sobre coses que s'han dit, que ho faci, sisplau, però jo vull posar dues preguntes sobre la taula,
que és el que a mi m'agradaria que algú em contestés. Jo, com a director del CRM, em trobo que molta gent em fa preguntes i em diu ara què hem de fer, però a mi m'agradaria algú que me les contestés a mi. I jo tinc dues preguntes. I són exactament aquesta que he fet ara, què hem de fer. Demà, què hem de fer? En relació al Covid, demà, jo què he de fer? Me n'he d'anar a vacances, m'he de posar a fer un model predictiu o no, o m'he de posar a estudiar per saber-ne més. Què hem de fer? I l'altra pregunta important és, suposant que vulguem fer alguna cosa i que vulguem fer models predictius, creieu que arribarem a tenir en algun moment algunes dades que ens serveixin per alguna cosa? Aconseguirem estabilitzar-ho, això? O ens hem de posar a estudiar sèriament com viurem en aquest caos de dades? Això són, jo penso que són les dues grans preguntes que tenim ara sobre la taula i llavors animo a que tothom intervingui o faci preguntes sobre aquest tema. Lluís, és en general o el públic en general o també entre nosaltres? Lluís, pregunto si és per nosaltres les preguntes o també és inclòs el públic? Les preguntes jo incloc a tothom aquí. Perfecte. Si algú del públic vol opinar, penso que hauria de tenir... El que passa és que hi ha el preu de que, com que han d'escriure, les opinions hauran de ser curtetes i vosaltres, diguem-ne, els panelistes teniu més mèrits per opinar, però està obert a tothom. Això, perquè penso que aquestes són les grans preguntes que hi ha ara. Jo puc dir-te el que jo pensaria fer demà, que és, humilment, posar-me a la disposició d'aquells experts en el tema que siguin el més propers al que jo pugui entendre. O sigui, dins del meu, com diu el Joan, dins del meu entorn de confort, del que jo sàpiga fer, ajuntar-me amb aquells que jo li pugui aportar alguna cosa si considero, perquè que jo faci el meu model, he venit a parlar de mi llibre, doncs serà un model acadèmic, no tenia cap tipus de sentit quan hi ha gent que fa molts anys que treballa amb això. Per tant, penso que ser útil vol dir treballar de forma piramidal. Per tant, escollir grups de recerca que estiguis a prop, oferir-te, i si tu pots col·laborar i aportar alguna cosa, penso que és la forma més fiable. És que jo faré a partir de demà i vinc fent aquests mesos. Jo no lideraré mai un grup perquè jo no sóc expert en el tema, però si puc aportar alguna coseta, doncs benvingut sigui. És la meva opinió, eh? Tomàs, ja que estàs amb la paraula, hi ha una pregunta de l'Àfrica que penso que va per tu. Ui. I podries aprofitar per contestar-la. Després li donaré la paraula a la Clara, que em sembla que havia demanat molt bé la paraula. També. M'ha encantat. Si sé dir-la, sé respondre-la. Digue'm. Vols contestar a l'Àfrica, Tomàs? Sí, vols. Si penses que és tira. Més àgil, endavant. Ja que hi ets. Sí. L'has vist la pregunta o no? Perdona. Estava jo obre el Questions and Answers. Quanta informació podem extreure de metapoblacions petites amb dades molt... Deixa'm una cosa, mentre te la llegeixes, dono la paraula a la Clara, d'acord? Vale? Perfecte. Clara, tira. I ara sobre la segona pregunta que has fet, que era el tema de les dades. I ara aquí sortirà la meva vessant optimista, que em caracteritza bastant. Em deixo ser molt optimista. M'ajuda a viure més feliç. No sé si em fa perdre objectivitat. Les dades són desastroses, però no ho són tant com fa 3 mesos. Per tant, jo espero que seguim millorant. De fet, déu-n'hi-do tot el que hem pogut fer amb les dades que hi havia. De fet, el més important era conèixer quins eren els problemes de les dades i saber-les treballar d'acord amb el que coneixia sobre les dades, i a poc a poc s'ha anat millorant. Estem lluny encara de tenir les dades que necessitaríem, però estem molt més a prop que fa 3 mesos. Per tant, creuem els dits. Jo espero que aquí hagi de seguir treballant i segueixi treballant. I bé, ja el que hi ha, suposo que els que treballen amb dades es troben igual que nosaltres, que estem treballant des de dins, ells també, amb el dia a dia, que entenc que se'ls ha menjat. Hi ha moltes coses a resoldre, però esperem que a poc es vagin arreglant. Ja que hi ets, Clara, hi ha una pregunta del Jordi Baró,
que diu quanta informació podem extreure de metapoblacions petites amb dades molt fiables, per exemple, analitzant un brot d'origen afinal. Aquí, és que en quan anem avall, hi ha tot el problema de l'anonimització de les dades i tot plegat. Aleshores, és a dir, es pot treure... Hi ha molta informació. La qüestió és qui la té, com es pot obtenir i fins a quin punt és utilitzable o no. Nosaltres hem treballat amb les dades públiques, hem treballat també amb dades a més baix nivell a través d'un acord amb Aquas i, és a dir, pots anar força avall. Quan es fan bons estudis de contactes pots arribar a tenir una informació molt bona, però clar, has de tenir accés a aquestes dades. Per tant, és complicat també. Jo ara voldria posar una altra cosa sobre la taula. És a dir, un altre... És important, ara no voldria que es malentengués això, És molt important que les dades hi siguin, que siguin públiques i que siguin bones, val? Però també és important que qui se les miri i qui treballi sàpiga què volen dir aquestes dades. Perquè un d'altre dels problemes que hi ha hagut aquests mesos és que s'han fet grans titulars sobre dades que hi havia que no eren correctes. I és perquè qui estava analitzant les dades en aquell moment no sabia què estava analitzant. Per tant, bueno, dit queda. No sé si he contestat la pregunta, Sí, jo crec que has contestat bé. Alejandra, tu volies parlar i hi ha dues preguntes que crec que t'afecten. Una d'en Josep i una altra del Joan Carmona. Vale. Em sentiu? A veure, dades. Jo no sóc tan optimista com la Clara. Jo crec que dades bones existeixen. Per exemple, les dades de Suïssa, les dades públiques de Suïssa, no són periòdiques. Si mirem les dades de casos diaris, jo és que estudio casos diaris de PCR positiu o en fi, el que sigui. Les dades suïsses no són periòdiques, les dades de la resta del món normalment ho són. I per què? Per un problema de protocol de recollida de dades. No de... A veure, la pandèmia no és que... A veure, com que avui és dissabte, hi haurà menys malalts. No, es reporten menys malalts. Bueno, les dades de Suïssa, d'alguna manera, no tenen aquest problema dels pics. Els pics en Espanya són els dimecres. I, bueno, a Suïssa no hi són, no hi ha pics. Per què? Bueno, perquè segurament tenen un protocol de recollida de dades més raonable que el nostre. Per què nosaltres no ho tenim? No ho sé. Al principi de la pandèmia era evident que si un metge tenia que decidir si posava un respirador o anotava, mira, aquí hi ha un senyor que té això, no sé què, malalt, no, vale, evident, ja està. Els metges no podien fer això. Però a 4 meses vista ja hauríem de tenir un protocol de recollida de dades que ens entregués les coses netes. I no és veritat el que diu la Clara, les dades han millorat força. És a dir, ara tenim menys... Això de dades negatives ja no ho tenim, ho han corregit. Ah, no? Sí? Encara tenim dades negatives? Bueno, sí. De tant en tant hi ha sustos, però bueno, ja, jo crec que estem tan acostumats ja. Hi ha un susto d'ahir, de les dades de la Generalitat sobre Barcelona, hi ha un susto de fa 2 dies, que tot, què ha passat? És a dir, això és un susto o és que ens morirem tots d'aquí a una setmana? Jo espero que sigui un problema de dades dolentes i no de que el rebrot està aquí per quedar-se. Doncs, per què no tenim un bon protocol de recollida de dades? Jo crec que perquè nosaltres som els matemàtics, els estadístics. Per què no estan fent un protocol que li donin al govern i li expliquin, bueno, mira, les dades s'haurien de recollir així. La informació que a nosaltres ens interessa és aquesta. A veure, sí, m'acaben de dir algú que està per aquí cerca, és veritat. La Junta de Castilla i León sí que ha cridat estadístics per demanar dades.
per preguntar com es fa això. Doncs la Junta, a Castilla i León les dades són bones. Per què? Bueno, perquè la Junta ha cridat a la catedràtica d'estadística de la Facultat de Medicina de Valladolid i al president de la, com es diu, el Senat, l'Alfonso Gordaliza. Bueno, ja. Aquesta gent té dades bones. Ah, i m'apunta l'Amanda Fernández per WhatsApp, que a més tenen una web boníssima. Vale, sí. Doncs és possible. Què fem? Exportem les bondats de Castilla, que ens vinguin dades i vins de la Ribera del Duero. És a dir, jo m'apunto a que passi això. Però per què no passa la resta de l'Estat? Això podia passar. És a dir, per què l'Alfonso no ha aconseguit que el Ministeri de Sanitat adopti el protocol de recollida de dades de Castilla i León? Per què no ha arribat cap allà? Bueno, perquè a nosaltres ningú no ens escolta. Alejandra, tens dues preguntes. Una del Josep, que pregunta quines són les conclusions a les quals arribem amb el model proposat per l'Amanda Fernández, que vale, també hi estàs involucrada. I tens, sí, una pregunta del Joan Carmona, que pregunta a veure si el model aquest d'Uruguai era vàlid o no era vàlid i, si, i per tant, si la decisió del president va ser adequada o no i què opines d'això? A veure, això és més fàcil de respondre. No sé si era vàlid. Era... Perquè jo no vaig treballar en això, vaig llegir l'informe i, a veure, i tu llegeixes coses com tot el que estem llegint en aquests dies. Hi ha tanta informació que, bueno, mires les coses per sobre i dius, sí. Doncs no sé si el model era raonable. El que era que es posava en la pitjor de totes les situacions terribles. És a dir, si passava tot el pitjor que podia passar en un munt de supòsits, bueno, hagués sigut l'apocalipsi. Era raonable pensar que passarien aquestes coses dolentes totes alhora? Segurament no. I això potser s'hauria d'haver pogut explicar millor. Ara, que un govern, sigui el que sigui, decideixi, mira, aquest informe em sembla que... A veure, el govern potser no, però els assessors científics del govern, que jo espero que existen, els governs haurien de tenir assessors científics, haurien d'haver mirat això amb un gra de sal i dir, bueno, mira, sí. O en tot cas preguntar-li a la persona que va fer els càlculs, mira, i això, com és això, per què? Però que un govern o els seus assessors científics decideixi que un grup s'ha de dissoldre, un grup de gent que fa recerca s'ha de dissoldre i ha de desaparèixer de la faç de la Terra perquè no li han agradat les conclusions, jo crec que això és altament condenable. Tot i que és veritat que segurament les condicions aquelles que portaven a que tothom acabaria malalt no eren correctes. És a dir, jo crec que s'hauria d'haver preguntat, almenys a l'autor de l'informe, i no enviar un missatge a través de la persona que coordinava el grup dient us heu de dissoldre, no podeu fer servir més aquestes dades. Molt bé. Tomàs... I sobre les conclusions del treball nostre, bueno, que hi ha un munt de coses amagades a baix de l'iceberg. Hi ha un munt de casos que els sistemes de salut no estan mirant. És a dir, les coses que nosaltres estem predint són el número de casos de la natura que tinguin els casos reportats que el sistema es perd. I tots coneixem algú que diu que, bueno, sí, jo tenia símptomes i a través de l'aplicatiu de la Generalitat ho he trucat al 061 i m'han dit que era a ta casa, bla, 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 no sé què. Però a aquesta persona no li han fet cap test. Doncs aquesta persona no és una dada. És una dada de sospitós, però no és una dada de les que es publiquen. Bueno, doncs quantes? Bueno, depèn.
al voltant del 30% en Catalunya a hores d'ara. En Uruguai, fins al maig, era com el 60% el que el sistema no veia, i ara és molt menys, ara és un 30 i pico també, com aquí, més o menys. Ara, què són aquests? Són asimptomàtics? Bueno, depèn. Depèn de què són els recomptes. Si dins dels recomptes reals, els oficials, n'hi ha un grup d'asimptomàtics, doncs nosaltres també veurem asimptomàtics. Si no, veurem gent com la que està reportada. Per exemple, gent que té símptomes, però que no té símptomes tan greus com per anar a un hospital i que li facin una prova. Molt bé. Tomàs, podries contestar breument a l'Àfrica, sisplau? Sí, sí, sí. Encantat. Seré el més breu possible. Àfrica, em sembla molt bona idea això que dirigis un treball sobre teoria de grafs aplicat a això d'aquí. Potser, en la meva opinió, la resposta que voldries donar trobo que és potser una mica complicada. El material que tenim nosaltres, el tenim tot amb... Sí, dins del grup tenim un repositori, però són documents de treball en sentit que són programes i no hi ha res escrit perquè no hi ha res escrit fins que una cosa surt bé. Per tant, en principi, no hi ha cap document així. El que sí que jo t'aconsellaria i que pot ser molt interessant i intuïtiu és començar amb problemes molt senzills, molt simples, perquè la gràcia dels models i aprendre les tècniques és començar amb un model molt simple. No sé, un tipus matrius de Markov, coses així que s'entén bé la dinàmica, perquè posar-se en un tema molt complicat és per una mica la perspectiva. Però si pots posar-te en contacte amb nosaltres, òbviament estaré content d'afegir-te algun dia al grup i que parles amb nosaltres i encantadíssim. No sé si respon la pregunta. I tinc també la de l'Anabel, oi que sí? Sí. La de l'Anabel jo diria que potser és una mica... Però jo sé sí que hi ha matemàtiques consultats i estadístics consultats per prendre decisions. I també sé que, per exemple, la Comunitat Valenciana sí que té matemàtics molt a prop que col·laboren amb ells. Suposo que és com diu el Joan, hi ha uns espais de confort que s'han generat durant molts anys i que costa que els trenquis per incorporar gent que no estàs acostumat a tenir al teu costat i que potser el Covid serà una oportunitat perquè realment passi. A partir d'ara hi ha països que ho fan. A Gran Bretanya hi ha estadístics, hi ha matemàtics dins d'aquests comitès. Aquí no. És una qüestió de cultura i suposo que això és l'oportunitat perquè pugui passar. Ens estem guanyant una mica aquest lloc. Ara, què tal? No sé si responc a les preguntes que ens fèieu. Sí, perfecte, perfecte. Jo, si em permeteu, vull fer una resposta breu a una pregunta de Pilar Bayer, que ja s'ha desclassificat, i diu que potser valdria la pena que els matemàtics, d'acord amb els científics, detallessin amb precisió quines dades necessiten i com caldria aprendre-les. Jo vull dir que he volgut contestar jo això perquè tinc experiència des d'un punt de vista polític, d'una mica del càrrec que tinc en aquest tema, i he de dir que penso que la Pilar té tota la raó. Aquesta és una feina que no hem fet, el de dir quin tipus de dades necessitem, i no hem fet per dos motius. Un, perquè jo penso que aquesta feina s'ha de fer quan amb posterioritat a la producció de models, però és que per una altra banda no ens han deixat... almenys aquí a Catalunya, el cas de d'altres comunitats és diferent, però aquí a Catalunya no hi ha ningú que escolti darrere la porta. Tu truques a la porta i no hi ha ningú que escolti i ningú ens ha dit, digueu-nos quines dades necessiteu perquè pugueu fer la vostra feina. Potser hi ha un problema de confiança. Potser hi ha un problema de confiança en què realment els científics podem fer alguna cosa, tot i que es diu que els matemàtics ara són molt útils. Potser... en general no s'ho acaba de creure qui hauria de fer servir ens hauria de fer servir. Jo dono aquesta pregunta per contestada. N'hi ha una de la Montse Alsina que diu, quan es diu que les dades no són tan dolentes com el mes de març, això és una cosa que ha dit la Clara, diu, estem incloent també el cas de Lleida, què passaria si aquelles dades en lloc de Lleida fossin a Sant Cugat? Estaríem més preocupats? Quan dic que les dades no són tan dolentes, em refereixo a la qualitat de les dades. Val? Si els números que hi ha a Lleida avui són dolents o no, són dolents. Ara, és a dir, la situació a Lleida és preocupant,
No és el mateix, també s'ha de tenir clar, no és el mateix 100 casos ara que 100 casos en ple pic de la pandèmia, pel que comentava l'Alejandra, que en ple pic de la pandèmia diagnosticàvem menys del 10% dels casos i ara n'estaríem diagnosticant al voltant dels 30 casos. Per tant, aquests 100 casos de les estadístiques signifiquen coses diferents. Però la situació de Lleida és molt complexa i, efectivament, si estigués... Si els tinguéssim a l'àrea metropolitana, de fet és una mica el que ens estem trobant a l'Hospitalet ara mateix, que estan entrant en una dinàmica de Lleida i amb una densitat de població molt més elevada, doncs evidentment és molt més preocupant. D'acord? Sobre el tema de picar a la porta, trucar a la porta i tot això, només fer l'incís que nosaltres hem estat treballant amb Aquas i allà en principi la relació ha sigut força fluida, bueno, amb la gent d'Aquas molt fluida i d'ells cap al departament, doncs entenc que també, que en aquest sentit, que aquí queda dit. Algú pregunta, Joan Pau pregunta sobre si l'OMS ha publicat algun protocol o recomanacions per recollir les dades de pandèmia. Torna a ser sobre el tema de com s'han de recollir les dades. Bueno, al principi, però molt al principi, l'OMS el que recomanava era recollir només les dades de PCR positiu. Doncs un cas confirmat era un cas confirmat amb PCR positiu. Després, no sé si va ser un invent espanyol o què, però han començat a incloure tests d'anticossos positius també, com a casos confirmats. I aquesta va ser un dels primers problemes amb la base de dades de l'Institut Carlos III, que en algun moment n'hi havia una columna que creixia de manera raonable i de tant en tant donava un salt monstruós perquè primer eren PCRs positius i el dia següent, mira, tots el que anava pel carrer i li feien un test d'anticossos, paf! Acabaven aquell dia i d'allà aquests pics. Si això és part d'un protocol mundial, imagino que no. Espero que no. No sé, jo crec que no hi ha un protocol, una recomanació. Jo crec que caldria, no sé, preguntar-li al govern suís. És a dir, per què les dades dels suïssos tenen tan bona pinta? O dels castellans mateixos? S'ha de dir, Alejandra, ara que el Carlos III publica dades per data d'aparició de símptomes... Sí, clar. Ara sí. Ha canviat bastant, sí, sí. Sí, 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 ara sí. I després sí. El tema dels testos ràpids i testos anticossos, això sí que hi va haver un follon al principi considerable i encara ara hem hagut d'intervenir en algun moment que s'embolicaven les coses, però ja es donen, a tot arreu on donen dades amb Excel o... PCBs, dades oficials, van per separat ja, que amb això hem guanyat bastant. I després l'últim comentari, perdoneu que li faig amb ella directament, quan parlaves d'aquell superpic de Catalunya, no sé quan, mira't els casos nous a França algun dia, i en trobaràs uns quants d'aquests. Bueno... Sí, sí, vull dir que mal de mucho... Però, sí, sí, sí. Vull dir que és... En fi, que el problema el tenim i ha sigut també altres llocs. Això dels pics puntuals és fantàstic. Ja que tens la paraula, Clara, hi ha una pregunta de la Gemma Huguet per tu, que diu com va sorgir la col·laboració amb Aquas. Amb Aquas, us vareu oferir vosaltres? Primer aclarir que no ho he dit i no sé si tothom ho coneix. Aquas és l'Agència de Qualitat per a l'Avaluació del Sistema Sanitari de Catalunya o alguna cosa així, les sigles volen dir, que entre altres coses han estat fent tota la part d'anàlisi de dades pel departament, d'anàlisi de dades de casos, hospitalitzacions i tot això, i preparem conjuntament uns informes diaris i tot el departament. Com va sorgir la col·laboració? Doncs, gran pregunta. Jo crec que nosaltres buscàvem la manera de poder treballar amb dades d'aquí i a través d'un dels membres del grup, que és metge, que coneixia la gent d'Aquas, vam muntar una reunió un dia amb persones d'Aquas, vam veure que hi havia possibilitats de col·laborar i llavors ho vam tirar amunt i en aquell moment va quallar la col·laboració. I hem estat fins ara, en moment, amb uns tècnics d'Aquas que la veritat és que han fet una feina fantàstica. Dic una cosa? Sí,
Sí, no? Digues, digues, Alejandra. Ah, no, no, que sí. M'acaben d'aclarir que el Alfonso Gordaliza de Castilla i León del CEMAT no té cap responsabilitat en que les dades castellanes siguin bones. La qual cosa en realitat és una notícia dolenta, perquè si ell hagués tingut alguna responsabilitat li podríem preguntar, i mira, i com has fet? Però, bueno, no. Doncs no sé per què les dades de Castilla. Jo crec que són pel que has dit, Alejandra, de que han consultat a la catedràtica d'estadística. A Cristina, bueno, no sé. Sí, ja li preguntaré. Jo crec que és una qüestió política de consultar els especialistes. Hi ha més preguntes? Hi ha una intervenció del Josep que diu no entenc quan es diu quines han de ser les dades. Per mi està molt clar. Contagiats, actius, recuperats i morts. Què és un contagiat? Com saps qui està contagiat? I hi ha una altra pregunta del Ricard Granado que diu hi ha particulars que s'han fet PCRs de forma particular per lliurar a les direccions de les empreses. I els laboratoris tenen molta feina. Això serveix per alguna cosa? Potser és una pregunta més de tipus mèdic, aquesta. Potser aquesta és una pregunta més per un metge que per un modelitzador, potser, no? No sé, jo intentant... Potser ho deixaria aquí, si us sembla, intentant complir l'horari. Teníem el compromís de no carregar-nos a la següent taula rodona que ha començat aquí, segons el meu rellotge, d'aquí 3 minuts. Potser podríem fer una pausa de 3 minuts i si em deixeu acabar la intervenció aquesta, jo diria que què hem de fer demà? Ens hem de posar potser a pensar tots junts a veure com fer un model amb tots els ingredients, o diversos models amb tots els ingredients possibles, i pensar bé aquest tema de les dades, realment, quines són les dades que necessitarem en aquests models. Per mi seria la conclusió i potser acabaríem aquí. Algú dels panelistes vol fer alguna darrera aportació? O comentari, o desig, wishful. Només un comentari. Quan deia en Josep, crec que era les dades de contagiats, no? Infectats, sí. Fins i tot les dades dels morts a vegades no són clares. I, o sigui, que a vegades sobre el paper, quan un escriu un model, ho té molt clar, però quan vas a la realitat per obtenir les dades, dius, com pot ser que això que és tan clar costi? Doncs moltes vegades, finalment, el que es fa és el que es diu l'excess mortality, és a dir, compara les mortalitats que hi ha hagut en un lloc fa un any i les que hi ha anat a la mateixa època per poder indirectament aclarir quin excés de mort ara es pot atribuir a la Covid perquè no hi ha l'any passat. És a dir, que fins i tot els morts, que és una cosa objectiva, costen de tenir. No? A vegades no sé si s'obtenen dades a partir de les funeràries, però no dades oficials, vull dir que... Realment, la recol·lecció de dades no és una cosa tan senzilla com pugui semblar a priori. Bon punt. I tant. Doncs, molt bé. Jo us dono les gràcies a tots per les vostres aportacions. Gràcies. Ha sigut molt interessant, realment.